atenció perquè d'aquí uns moments podreu assistir a una actuació, a una música inèdita fins ara. El grup de la Papallona de Sant Pere de Terrassa estrena avui, dia 14 de juny, a Terrassa, el Ball de la Papallona. Un ball composat per en Xavi Martí amb arranjaments dels Tocats de l'Ala, els músics de la Papallona. Aquest serà el ball de lluïment que farà la Papallona de Sant Pere a partir d'avui. En totes les seves actuacions, aquest serà el seu ball oficial de lluïment. Així que, quan estigueu preparats, endavant. limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. L'espurna de la història i avançant a pas valent, hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment.
5:45 de la tarda del dia 14 de juny. Estem en el 15è aniversari de la Papallona de Sant Pere i els volem dir moltes felicitats. Bueno, va, hem vingut a fer una bona obra, amb la Pupis, també. Ens ha enganyat per portar a la Bufona, aquest bitxo que fa molts anys que no surt, i aquest any, bueno, va, doncs farem una obra i el traurem. A l'igual l'adoptem, però només per sortir per festa major, no us penséssiu pas ara. I sempre i quan li fiquem unes carretilles. Vale? Apa, nois! Adéu! Els felicito moltíssim, a tots els de la Papallona, perquè us ho heu muntat molt bé, ho heu organitzat, bueno, molt bé, i jo crec que serà genial, i fins i tot sortit el sol. Molt bé, molt bé. Feliç 15è aniversari, Papallona. Molt bé. Ja. Hola, soc la Judit de la colla Paranoia dels Blancs de Granollers, aquest és el Drac Baser, i hem vingut a desitjar-li moltes felicitats a la Papallona, perquè en fa 15 com una niña bonita.